us agraeixo molt que hagueu vingut a la Biblioteca Pols i Carlos per seguir les jornades sobre la comunitat. Com va dir un dels ponents ahir, potser aquestes seran les darreres del centenari, mai se sap. Però en tot cas, si són les de clausura, intentem que siguin el millor possible. I per inaugurar la jornada d'avui, igual que ahir teníem el degà de Ciències Polítiques i la directora de l'Institut, avui estem honrats amb la presència del cap de departament, l'Emilio Suárez, que és catedràtic de grec, i que ha tingut la gentilesa de venir a presentar l'acte d'avui, que després marxarà perquè puguem iniciar les jornades. D'acord. Bon dia i moltes gràcies per la invitació al meu company Josep Pic. Enhorabona per aquest encontre de grecs. I jo no parlaré més d'un parell de minuts. Agraeixo molt la invitació per diverses raons. Primerament perquè aquesta manera del departament té una presència a jornades i manifesta el seu suport i l'enhorabona per l'organització. A més, he pogut conèixer aquesta biblioteca, que ho coneixia, és una vergonya, els seus 5 anys a Barcelona, però encara no l'havia visitat, i sembla preciosa i un tresor de la ciutat de Barcelona. Un altre motiu és que m'ha permès, aquest és més anecdòtic, m'ha permès de veure l'exposició de Sherlock Holmes. Jo soc un aficionat de Conan Doyle, confessar. És anecdòtic, però no m'ha agradat. I sobretot es tracta d'un encontre sobre un període de la història de Catalunya, de la nostra història d'Espanya també, molt important, molt decisiu i molt simbòlic també. Sobretot simbòlic amb una perspectiva històrica i en aquests moments. I com que soc professor de grec, volia dir un parell de paraules sobre la importància que nosaltres, els filòlegs clàssics espanyols, donem a la col·lecció que va crear Cambó de textos grecs i llatins, i perquè em sembla que reflecteix molt bé l'esperit d'aquells moments, l'esperit d'imitació, positivament dit, de models culturals importants. La connexió parlat metge sembla que és una conseqüència molt positiva de la creació a França de la col·lecció Lilon-Pité, de l'associació Lilon-Pité, que va ser creada en 1919, la col·lecció Bernat Metge és de 1922, i els primers textos de la col·lecció Lilon-Pité van ser publicats en 1921. Doncs està tot lligat en aquests moments. Recordo que els dos primers textos de la col·lecció francesa eren Els treballs i els dies de Sione i L'art de mà de Duvigny. Una bona combinació d'amor i treball, passió i esforç. I després va començar la col·lecció Bernat Metge. Aquesta col·lecció va ser l'única en tot l'estat espanyol, en tot Espanya, bilingüe, i edició, no només traducció, sinó hi havia edicions per molts anys. I jo crec que reflecteix molt bé el que he dit, aquest esperit
segona jornada de l'encontre del centenari de la Mancomunitat. I espero que l'esperit de la Mancomunitat continuï i renovat i ajornat, però continuï avui. Moltes gràcies i com diu una frase que he vist, no sé si literalment, però la paraula més important que tot el rat és avant, no? Doncs avant. Moltes gràcies. Encara que estiguem en família i tots el coneixeu perfectament. Sí, és que he vist un públic tan immens, tanta gent fascinada. Però seguirem el ritual, sí. I com que amb una mica de sort quedarà gravat, doncs... Tens tota la raó. Presentem Enrico Solai de catedràtic d'Història Contemporània a la Pompeu Fabra i diria que un dels màxims especialistes en història de la Mancomunitat. De fet, els dos llibres canònics sobre la Mancomunitat, un és el de l'Albert Balcells i l'altre no és exactament un llibre sobre la Mancomunitat, és el llibre sobre la Diputació de Barcelona dirigit pel Borja de Riquet, però que els capítols sobre la Mancomunitat van ser escrits pel professor Enrico Solai de Cal i si s'agafen aquests capítols són pràcticament un llibre. Per tant, jo diria que els dos llibres canònics sobre la Mancomunitat són el de l'Albert Barcells i el de l'Enrico Solai de Cal. Dit això, li segueixo la paraula. Moltes gràcies, Josep. I perdoneu el meu laps de protocol. Agraeixo a la gent que ha vingut, que el nombre no diminueix l'agraïment per part del conferenciant, i jo el que parlaré és d'un tema que no té absolutament res a veure amb el que es va posar en el programa, que era el títol per sortir del pas. Vaig explorar diverses possibilitats i vaig decidir que la manera més clara de tractar el tema de la Mancomunitat era afrontar la gran frase feta dels anys 13-14 a escala europea, fins i tot a escala mundial, que situen o que permeten interpretar la dinàmica de la Mancomunitat en un context internacional. I això clarament és home rule. Home rule és quan a Catalunya s'està intentant parlar d'analogies o esquemes internacionals, en el moment que es crea la Mancomunitat, fins i tot en el moment que s'interpreta en la comunitat, el tema és un tema de homebrew. Homebrew, el PowerPoint està fet sota molta pressió i per tant és, m'excuso, bilingüe, anglès-català. Jo aniré fent traducció simultània i intentaré anar més ràpidament. Homebrew vol dir, literalment, simplement, domini o control casolà. O de la casa. Home rule és control, domini, manar. Home heim in auf Deutsch és el concepte de la casa. I
sovint es pensa que és un terme molt antic, i com sol passar amb les coses que es pensen que són molt antigues, és un tema extremadament modern. La gent pensa que home rule, la gent vol dir fins i tot gent erudita en un marc anglòfon, pensa que té a veure amb la tradició del dret consuetudinari anglès, que ve d'èpoques més remotes, i que té a veure amb la idea de frase jurídica important anglesa, every Englishman's home is his castle, el que es diu la doctrina del castell. La casa de tot anglès és el seu castell, i la defensa dels drets de l'espai interior i, per tant, de l'administració dels propis béns, etc. Que és una doctrina que ja està reconeguda a Sir Henry Coke al segle XVII, els comentaris de Blackstone en el segle XVIII, és a dir, és una cosa ben coneguda. Doncs no té res, excepte genèricament el formar part d'una tradició, a veure. Fem un repertori ràpid, conceptual, per facilitar les coses, perquè la tradició política catalana té una tendència marcada a confondre federalisme com confederalisme, o confederació amb federació. Federalisme és centrífug, és a dir, el federalisme és la creació d'un ens superior a part, com a resultat de les parts. La confederació és centrífuga, és reforçar el poder de les parts i donar-los en tot cas poder de veto davant del centre. I això que normalment considerem avui, segle XXI, en una clau exclusivament de govern representatiu, té a veure amb un problema que al segle XIX, i per tant a principis del segle XX, encara és molt important, que és la temàtica dels drets històrics de la corona davant de les institucions pròpiament parlamentàries i representatives. Per tant, existeix un segon tema, que és el de suzerania i sobirania. Suzerania és una paraula que com els espanyols i per extensió els catalans no tendeixen a mirar en fora, sinó a mirar en dintre, i si pot ser el malic, doncs no apareix als diccionaris espanyols. Apareix als diccionaris espanyols llatinoamericans. Suzerania vol dir l'existència d'una sobirania titular, formal, i sobirania és l'exercici d'un poder sobre un territori, un espai, un ens jurídic d'algun tipus. I després, si volem recordar la diferència entre autonomia administrativa i autonomia política, que sovint també els entusiasmes catalans es confonen. Si parlem, o si anem a cercar els orígens del tema de home rule, que està al centre de moltes d'aquests termes i de les seves contradiccions, hem d'anar al federalisme revolucionari al món angloamericà. És a dir, torno a insistir, crear quelcom superior, join or die, federar és unir pas per a fer quelcom superior. I frase feta, repetida infinites vegades, united, units, es mantenen dividits, cau. Això és clau per al debat entre els articles de confederació, que és la primera constitució nord-americana en plena guerra contra els britànics, i la nova constitució federal de 1787, que prou debat genera. És a dir, que el gravat forma part d'un periòdic del moment de l'aprovació per diversos estats de la Constitució Federal, i es veu com unes mans divines impulsen
Massachusetts cap al consens amb altres estats que ja han acceptat la Constitució. I, però, tot això significa una contradicció de fons. Aquí tenim, és una imatge que algun alumne meu he vist, algú que ha estat fa molt de temps alumne meu, està aquí i saben que a mi aquests dos imatges, aquesta moneda, aquestes dues cares de moneda, em fascinen, és la primera moneda federal nord-americana, la primera que no és d'un estat, perquè no és fins que hi ha una Constitució federal que el govern federal fa la moneda, i no Carolina del Sud o Massachusetts. I aquesta moneda que marca la pressa, fugio, el sol se'n va, el temps passa, marca dos criteris. Al revers, els anells, we are one, som un. Però, al obvers, i a la cara, diu, mind your business, cuida't dels teus assumptes. Que encara en anglès popular avui dia és el que es diu quan algú es fica, t'estàs barallant en família al carrer, algú fica el nas i es diu, mind your business, no t'hi fiquis on no t'importa. Per tant, hi ha una contradicció entre la totalitat i a l'espai propi. La idea de units ens mantenim, dividits caiem, és una cosa que està, que forma tant part de la tradició que aquí tenim dos segells d'estats nord-americans que l'inclouen com a lema oficial. I he afegit una frase de Lincoln, que com veurem és un unionista d'una duresa absoluta, que està plantejant que allò cal retenir a Kentucky i Missouri en la Unió, perquè si no la causa unionista està perduda. La gran crisi i allò, el moment definitiu de conflicte previ al que serà la Guerra Civil, en termes constitucionals, és a dir, no en termes de drets humans, no en termes d'esclavitud i racisme, sinó en termes d'institucions, és la crisi de nullificació. Els estats, en resum, els estats del sud no volen pagar uns arancels més elevats i els estats, perquè són capitalisme agrari, el nord capitalisme industrial vol protecció davant dels tèxtils britànics, els estats sudistes volen vendre el seu cotó i no volen pagar productes més cars. Això porta a un enfrontament brutal, aquest és un agudit evidentment contra, és a dir, la demolificació s'arriba al South Carolina Ordinance, és a dir, el criteri de que dins de Carolina del Sud no és acceptable. Carolina del Sud pot vetar qualsevol llei de la federació, que això és traïció, Guerra Civil, decepció, engany i desunió. I de la desunió s'arriba al despotisme. Allò, aquí està clarament resumit el criteri unionista. I aquí, en una sobre de 1862, està Daniel Webster, hi ha un gran debat sobre això al Senat, llibertat i unió, ara i sempre, una i indivisible. Frase de Webster que està, no es veu massa bé en la imatge, però que és un dels grans temes de la causa unionista de la Guerra Civil. Resulta que el gran teòric de la nullificació és vicepresident Calhoun, vicepresident de Jackson, i el tema de la contradicció està latent. Aquesta és la primera moneda, el primer bitllet que fan els Estats Confederats nord-americans i sorprenentment, realment sorprenentment, arriba, apareixen Calhoun i Jackson junts. Perquè allò, quan la crisi de nullificació és el que porta a la separació radical entre Calhoun i Jackson i el fet que Calhoun
è la pratica di Nikeshi come vicepresidente Jackson. E ha una scena famosa che tot nen nord-americà s'ensenya, que és la crisi dels brindis. Haim, que ha estat fent el debat, diu la unió dels estats i la sobirania dels estats. I Jackson, quan li toca, respon la unió federal ha de ser mantinguda, ha de ser preservada. I que algú li contesta immediatament la unió després de la nostra llibertat, el més important. Lincoln, aquí hi ha un segell confederat que no es veu bé, però que és el rostre de Calhoun, és un unionista federal absolutament militant. Si es necessita un terme per a definir Lincoln, no és el gran alliberador, és el gran unionista. Tres cites per demostrar-ho. No espero que la Unió es dissolgui. Això és un discurs que fa el famós una casa dividida no pot mantenir-se. No espero que la Unió es dissolgui, no espero que la casa caigui, però espero que deixi d'estar dividida, el nostre president. Discurs inaugural. Clarament, la idea central de la secessió és la essència de l'anarquia. I ja com a president, abans de les seves darreres eleccions, molt es diu sobre la pau i ningú o cap home decideix la pau tan ardentment com jo. Però jo estic encara, em nego a abandonar la Unió per una pau que, si s'aconseguís així, no duraria gaire. Per tant, allò hi ha un criteri de fons, que és la idea de que una vegada que es fa una unió, aquesta unió no es pot trencar. Front a la idea del dret inalienable a l'autodeterminació. Aquest debat es resol políticament al nivell més superior. Aquest és el segell dels Estats Confederats d'Amèrica, els Confederate States of America, que sorprenentment, bàsicament, mantenen la Constitució Federal de 1787, amb alguna coma canviada, però literalment, allò, poquíssims canvis, però, això sí, amb una lectura correcta, no amb una lectura incorrecta. Derrotats els secessionistes, la guerra s'entén com una guerra civil o la guerra contra la rebel·lió i no la guerra entre els estats, són termes clarament antagònics, continua sent una federació, continua havent problemes entre centre i perifèria. I dintre de cada estat continuen havent-hi problemes entre allò estat, comtat, ciutat. Per tant, drets locals i drets d'estat continuen sent-hi un problema constitucional a la postguerra. I així s'arriba al plantejament que assumeixen un gran nombre d'estats i que és on, si s'escarba i es busca el concepte de home rule, s'hi arriba, que és Dillon's Rule, altre sentit de la paraula rule, no dominar, sinó el sentit de regla, la regla de Dillon, de 1868. Dillon, com a membre del Tribunal Suprem d'Iowa, diu que les corporacions municipals deuen el seu origen a i deriven els seus poders i drets totalment de la legislatura. La legislatura els imbueix amb la llei de la vida sense la qual no poden existir. Tal com crea, tal com pot destruir. Si pot destruir, pot reduir i controlar. És a dir, la regla de Dillon
planteja que el municipi no pot contradir instàncies superiors dintre d'un estat sota la Constitució de l'Estat. D'un estat dins de la Federació. Per implicació, això s'entén també que l'Estat no pot contradir la regla federal. Ara, què passa? Feta la regla, feta la resposta. Tenim a Cooley, que és el que controla la Cort Suprema de Michigan, i que en 1871 planteja el que es diu la doctrina de Cooley. I la doctrina de Cooley diu, com podeu veure en vermell, el govern local estima de dret absolut i l'Estat no pot eliminar-ho. Tot això és significatiu perquè si mireu en l'Oxford English Dictionary i busqueu el terme home rule, es diu, hi ha algun esment a partir de 1860, si apareix el terme alguna vegada, però realment és a partir de 1871 que el tema pren forma i es repeteix. I l'Oxford English és bastant fiable per quan s'utilitzen els termes. Per tant, tenim una confrontació de dret entre els Estats Units, tenim una idea de la superioritat de les institucions constituïdes contra una teoria del dret inherent a l'autodeterminació local. Regla de Dillon, doctrina de Cooley. La doctrina de Dillon és la que representa la postura guanyadora a la Guerra Civil. És a dir, jo per això, i no em canso de corregir a la gent, no es pot dir correctament als Estats Units d'Amèrica després de 1865. Abans de 1865 és correcte, després és Estats Units d'Amèrica, perquè no existeixen com un col·lectiu, és una única cosa. Et pluribus uno. Però, clar, els Estats Units neixen d'una autodeterminació. I veuen una autodeterminació de parts que s'uneixen, però que parts que s'uneixen per separar-se d'una altra entitat. Per tant, allò no és possible tampoc negar de forma absoluta el concepte del dret a l'autodeterminació. Ja que el dret a l'autodeterminació és la fundació We hold these rights to be self-evident. Allò, considerem que aquests drets són evidents en ells mateixos. The right to life, liberty and the pursuit of happiness. Dret a la llibertat, la vida, la llibertat i la cerca de la felicitat, que Déu sap què vol dir. Doncs això és copiat directament a través del Canadà al dret i al debat polític britànic. L'unionisme britànic, que com veurem neixerà de manera clara als anys 80, assumeix United we stand, divided we fall. I aquí estan les caricatures de Pat, John Paul, Sandy i Taffy, irlandesos, anglesos, escocesos i galesos, les quatre nacions del Regne Unit, unides per una postura unionista contrària a Home Rule. Això és un cartell posterior, però que serveix per indicar que hi ha una transmigració, com veurem, a partir de la creació del Canadà com a monarquia unida sota el concepte de domini, de dominion, en 1867, Operation North America Act. Allò, la creació d'un ens federal com a pas constitucional definitori dins de la monarquia britànica.
I amb això ens trobem amb una gran contradicció, sovint oblidada, que és que fins a 1919 i la pau de París, que acaba la Primera Guerra Mundial, l'Atlàntic essencialment divideix el món entre dos grans sistemes polítics. És a dir, les repúbliques es troben gairebé totes a les Amèriques i Europa és un àmbit de monarquies fins a 1870-71. De fet, fins a 1879, l'única república que hi ha, si no comptem San Marino, a Europa és Suïssa. I Suïssa és una cosa estranyíssima, allò que pren forma definitiva amb Napoleó i amb el Congrés de Viena. La República Francesa està sempre allò amenaçada per la possibilitat de monarquia, com a mínim fins al moment de la Primera Guerra Mundial, i encara i no sobreviurà la Segona, la Tercera República. I en canvi, allò a les Amèriques hi ha Canadà, com a monarquia nova, i Brasil, que també és una monarquia federal, un imperi Brasil, que desapareixerà en 1888. De 1888 i però existeix un llarguíssim debat en tot el món de parla espanyola i portuguesa, tant a la península Ibèrica com a les Amèriques, entre formes de república unitària o federal. Famosíssim cartell reproduït en Merlin. Litografia de la revista La Flaca, reproduït mil vegades, es veu allò intransigents contra constituents, unitaris i federals. I la pobra república no sap què fer. És a dir, aquest tema no és un tema exclusivament nord-americà, però tindrà una forma determinant en el context nord-americà que passa a el context britànic a través del Canadà, com veurem, i rebota cap, i recull, millor dit, tot un debat sovint armat i sovint violent de guerres civils a les Amèriques, entre federals i unitaris. Els britànics assumeixen la regla d'Hill. És a dir, l'associen a la corona i al Parlament, que pot delegar devolve, devolution, funcions pròpies a un Parlament inferior. L'associen també amb la idea de la creació del Regne Unit, Escòcia i Anglaterra en 1707, la supressió del Parlament de Dublín 1801, i han incorporat aquests parlaments al Parlament Unit, sota una corona unida que està unida des de 1603. Però existeixen parlaments vinculats a la corona que no depenen del Parlament de Westminster. Encara avui, la Illa de Man o les Illes Normandes són dependències de la corona, però no formen part del Regne Unit. Per tant, s'està assumint doctrina, regla d'Hill, però existeix l'amenaça larvada de la doctrina Curry. Els passos decisius perquè això es generalitzi. La noció unionista de Dylan, com es converteix en home rule? Primer, com ja he dit, però explícito, la proclamació i l'expansió rapidíssima de la federació i o confederació canadenca, que en la pràctica és una federació, però es diu confederació. I ens indica amb aquest fet que les fronteres entre els dos conceptes, que jo he presentat com molt nítides en funció de centrípet i centrífug, tampoc són tan clares. I si hem de cercar exemples de federació a confederació, tots els exemples a finals del segle XIX són monàrquics. Estats Units i Suïssa es consideren com a coses rares, el món iberoamericà es considera com una cosa disfuncional i allò, els grans exemples són
la pauta presentada pel Canadà i la creació d'Àustria-Hongria i d'Alemanya. Canadà, com podeu veure, s'inicia com la fusió del Canadà alt, alt en el sentit de riu amunt, i el Canadà baix, francòfon, amb alguns elements de la costa, però no tots, com ara veurem, i hi ha un procés d'expansió mitjançant la noció de territoris, que és presa de l'exemple nord-americà. Això és 3 anys després, 1870, i ja en 1871 amb un efectiu arrodoniment i coincidint amb la compra en 1869 d'Alaska pels Estats Units als russos. Els grans models que regeixen Europa, confederació o federació, són monàrquics i són Àustria-Hongria com explícita confederació i l'imperi alemany, que no imperi d'Alemanya, i allò, hi ha un estat major central, però hi ha un exèrcit de Saxònia, un exèrcit de Baviera, un exèrcit de Württemberg, un exèrcit de Baden, etc. etc. Baviera manté un sistema consular propi. Poca broma, és el tema del sistema consular propi el que acabarà separant a Noruega i Suècia des d'aquests anys de manera creixent fins a 1905 quan separen. Hi ha correu, hi ha segells bàvars, moneda bàvara, etc. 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 I de fet, tots els estats tenen drets a fer moneda, molt sovint moneda amb la cara del sobirà local, del príncep local, però a l'escut imperial a l'altra banda. I aleshores el que acaba de lligar tot. El pas decisiu que es reinventa la Índia, que ha estat fins a 1857-59 una possessió d'una companyia d'Índies Orientals amb un aixecament duríssim al 57 i que queda convertit en possessió britànica i que els conservadors, en concret d'Israeli, fan la idea brillant de convertir en una monarquia federal. Com crear un exemple que no pot ofendre a ningú en un país de centenars d'idiomes, com a mínim mitja dotzena de religions importants, doncs agafar l'ordre que ha creat sota la Reina Victòria en 1861, l'estrella de la Índia, i convertir això en l'emblema de l'Estat. O sigui, identificar molt, no es podria identificar més explícitament la nova entitat imperial amb la seva vinculació amb la corona. I una frase que, a veure qui no està d'acord, allò, la llum del cel és la nostra guia. Vinga. I com podeu veure, això és la bandera de la Índia. És a dir, aquest emblema que es posa aquí, fixeu-vos que tot el que apareix en groc en aquest mapa són estats, en teoria, independents, però que formen part de la Unió de la Índia. Per tant, estem forçosament en una complexíssima federació. Complexíssima federació, però que no es basa en un sistema de representació política. És a dir, no hi ha una representació popular, no s'elegeix a ningú. I per acabar-ho de complicar, i perquè veiem com tot és allò de prestidigitació,
Tampoc significa que el concepte domini, que és el que s'ha utilitzat per crear la monarquia del Canadà, signifiqui gran cosa sota la reina Victòria, que mor en 1901, com podem veure en aquest mapa. The Queen's Dominions. Doncs, si Canadà és un dominion i és especial, doncs, què passa amb Egipte, que apareix aquí com a part de The Queen's Dominions i és un protectorat? O el Sudan anglo-egipci, o etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, el terme no vol dir més que control. S'ha assumit. Aquí és un segell de Nadal canadenc de 1898. Naturalment, Canadà és el centre de l'univers. Faltaria més. Però el concepte de domini és un terme... És una manera de trobar una monarquia supeditada a la corona que està sota control del Parlament britànic, però que pot tenir un Parlament propi. I és, per tant, una evolució de formes estrictes de colony o dominion, tal com existeixen en el segle XVII, en la tradició britànica, i la seva readaptació, reinvenció, si voleu plantejar plagiu dels articles en el famós llibre de Hobsbawm i... no em recordo la figura, i Ranger. És un article de Trevor Roper, no és l'article de Trevor Roper sobre Escòcia, hi ha un article sobre la Índia i la invenció de l'imperi de la Índia com de tot el decorat. En tot cas, Bagehot, Walter Bagehot, és el que fa el gran llibre sobre la Constitució. Tothom el cita, com sol passar avui, ningú el llegeix. Si algú es molesta llegir, resulta que tot és sobre la corona. Diu, no, en Bagehot està tot el sistema polític anglès actual, és tot sobre la corona. Passa el mateix, tot s'ha de dir, amb la Constitució espanyola de 1876, que tothom l'esmenta, però ningú la llegeix. Se llegeix tot sobre la corona. I el que passa, perquè el problema és allò al fons d'11, té 16 anys, allò, què passarà, què passarà, què passarà? Doncs allò, si mor que la germana gran, que no sé què, és tot un problema successori a la corona. És l'únic que em preocupa. En el context britànic, els legisladors ja saben que el que compta són termes d'una enorme ambigüitat, perquè allò... ahir em va agradar molt i va agradar més d'un la metàfora que va fer servir Moles de goma aràbiga, és a dir, estem amb conceptes que es poden ajustar, s'escurcen, s'allarguen, segons què es vulgui dir. Dominion, Realm, Commonwealth. El Dominion s'utilitza per primera vegada en el debat de la creació del que serà el British North America Act, que en 1867 crea el primer tronc del Canadà, però el terme és un terme, com sol passar també en el món angloamericà al segle XIX, que és d'un cristianisme molt militant, que deriva dels salms, però que deriva també del fet que domini és la quarta esfera angelical. Hi ha àngels que són dominis, que són els que manen, dominis i senyors, que manen sobre com s'organitza. Deu tenir coses més importants en què pensar i, per tant, té tot una gamma d'esferes espirituals que van resoldre un problema. I es crea el domini del Canadà, que comença a fer-se com a terme, però que no significa que hi hagi ni més poders a aquesta monarquia, ni que a aquest nivell superior federal tingui un poder superior.
quan canvia el terme Dominion és sota Eduard VII. És el moment de construcció de la màxima plenitud efectiva de l'imperi britànic, estrictament la màxima plenitud serà entre guerres, i és un començament de segle complicat. Aquí veiem la relació entre tecnologia i ritmes temporals, però el gran problema és que la colònia del Cap, que té autogovern des del 72, que es fusiona amb Natal, entra en una guerra amb les dues repúbliques afro-holandeses o afrikaner o Boer, que no Boer, si els que sabeu anglès, Boer, com a paraula B-O-O-R, com a paraula per a dir algú mal educat, és bé directament de Boer, que és paraula holandesa per un pagès. Bauer, en alemany. I aleshores, amb Eduard VII, es comença a reorganitzar l'imperi. S'està plantejant, primer, es crea una federació australiana d'un conjunt d'entitats que hi ha en tot aquest immens continent, que tenen, que són colònies amb parlaments, amb govern responsable, i es federen, com el Commonwealth of Australia. No vol dir res. Com la cosa pública d'Austràlia. I sembla que Nova Zelanda, que sí, que és Nova Zelanda, que no, a l'últim moment decideixen que no, raó per la qual les banderes, si sembla tant, no tenen temps d'inventar-se una bandera massa original. I fan aquest nyam. És en la Conferència Colonial de 1907, i aquí podem veure Eduard VII amb corona imperial, que es planteja la idea de que un domini és una colònia que s'autogoverna i que s'autogoverna de manera independent nacional, però que forma part de l'imperi britànic. Com aràbiga. És a dir, no és una cosa massa sòlida com a plantejament. Ells se n'entenen. I la cosa va per aquí. I s'accepta que ja no hi haurà conferències colonials, sinó que hi haurà encontres de dominis. De dominis. I immediatament una colònia que no forma part del Canadà, que és la Terra Nova, Newfoundland, esdevé també domini, aquest és el fill de Eduard VII, Jordi V, i Nova Zelanda i Austràlia són dominis. Aquest és un acudit d'una revista satírica, si sembla molt, la revista sencera, que és la portada, però el conjunt de la revista recorda molt la Campana de Gràcia o l'Esquella, i diu allò, li és una mica gran, no?, el barret, diu, Austràlia i Canadà. I diu, sí, però li està creixent el cap tant que aviat li quedarà justet. Clar, aquí hi ha un problema de fons, que és que la població de Nova Zelanda en 1909 són 982.000 habitants. La població estimada de l'imperi de la Índia són 280 milions d'habitants. Per tant, per què té home rule? Perquè és un domini Nova Zelanda i perquè no és un domini la Índia?
ens dona una pista sobre els problemes que aviat sorgiran amb la idea de home rule, que s'està tipificant a partir de 1907 com allò, ets un self-governing territory, self-governing colony dins de l'imperi, passes a tenir home rule, per tant, la intervenció del governador és molt menor, i eventualment passes a ser un self-governing dominion dins de l'imperi, sota la corona. El moment decisiu, bueno, pues és quan la Unió de Sud-àfrica, amb la qual s'ha fet en una guerra duríssima entre 1899 i 1902, en la qual la colònia del Cap i Natal han conquerit a l'estat lliure d'Orange i a Transvaal, es crea com a domini, amb govern propi, a expenses, evidentment, de la població de color, i que té aquesta bandera com a domini, que, com podeu veure, està en la línia de... El joc roig o vermell és un joc que depèn en el sistema britànic si s'està utilitzant per a uns propòsits determinats i és bandera d'estat, o si s'està utilitzant per a propòsits fiscals i altres, que normalment és blau. Però això no s'aplica en el cas d'Austràlia i Nova Zelanda. El tema de fons, de què ve tot això? En el fons, la mateixa raó per la qual s'independitzen les colònies nord-americanes a partir de 1774-75, que és qui paga els costos de la defensa imperial. He posat allò, un acuirassat de la nova flota australiana, però el tema és que els costos de defensa imperial són elevats i les illes britàniques no donen de si per pagar-ho tot. Per tant, sempre estan dient, colònies, per què no contribuïu a la defensa? I les colònies diuen, és molt més agradable si no tenim que pagar per mantenir-nos, ja que ens teniu, doncs pagueu-lo vosaltres. I això és un debat sostingut. En el cas dels orígens dels Estats Units, i és present igualment. Self-governing, implícitament, vol dir white, blanc. Hi ha la Primera Guerra Mundial. I aleshores aquí tenim una imatge molt curiosa, aquest cartell, perquè és una imatge totalment africana. No són femelles, són cadells. En realitat, haurien de ser femelles. El vell lleó necessita que els joves lleons el defensin. Va estar Austràlia, Canadà, Índia, Nova Zelanda, però no la Unió de Sud-àfrica. Perquè a la Unió de Sud-àfrica hi ha simpaties molt fortes per la causa alemana. L'única raó per la qual la Unió de Sud-àfrica vol entrar en guerra és perquè es pot quedar amb el que avui dia es diu Namíbia, que és la colònia d'Alemanya del sud-oest, que ha tingut passat com a governador el pare de Goering, si algú necessita allò, orientacions d'aquest tipus, i que té i que viu un genocidi contra el poble arreu de manera culminant en 1907. Aleshores, el problema del home rule i el problema de la definició de què coi és un domini és el que acaba com convertir Irlanda, com veurem, en domini, és el que comporta entre 1926, quan s'anuncia la idea, i 1932, quan es porta a la pràctica, la creació del Commonwealth of Nations or the British Empire. Però en realitat no és or, sinó, com es demostra a la Segona Guerra Mundial, que normalment apareix, és and the British Empire. Perquè la Índia és British Empire. Però the Commonwealth of Nations és que els dominis ja reclamen
a partir d'Irlanda tenir tractament d'estats independents. Vinculats a la corona, consultats sobre temes de defensa, però que fan la seva política internacional en tots els sentits. Aquest procés, allò per indicar el paper que jugarà Irlanda, el Canadà no té escut fins al 1921, que és justament quan s'hi ha de convertir a Irlanda en domini. El problema de Home Rule a Irlanda és, per tant, el tema clau per la culminació de l'imperi britànic i també per al deslligament de l'imperi britànic. Aquí veieu simplement Anglaterra-Escòcia, la primera unió, i després en 1800 i la fusió del Parlament de Dublín, el Union Jack que coneixem avui. Aquests són els dominis, i això és el que us he estat plantejat, fins a l'Irish Free State. Mirem Irlanda. Un primer moviment fort que aconsegueix l'emancipació dels catòlics. És a dir, els catòlics logren ser súbdits en ple dret de la corona. Vol dir que no tens que ser anglicà a l'establishment en sentit polític, vol dir que l'Església establerta, per tenir drets, ciutadania és una paraula aliena, avui dia s'utilitza a Gran Bretanya, però no és fins als últims 20 o 30 anys que es generalitza la paraula ciutadà per parlar d'un britànic. Fins ara era un subject of Her Majesty, His Majesty. Doncs, establishment és l'Església establerta. Pots ser tan protestant que no estàs en l'Església establerta, pots ser catòlic i no estàs en l'Església establerta. Si no estàs en l'Església establerta, no pots anar a la universitat, no pots fer moltes coses. És el moviment que crea Parnell en el pas dels anys 70 als anys 80 que al crear el Partit Parlamentari Irlandès amb suport de la Lliga de la Terra. No vull entrar a explicar els problemes de l'agricultura irlandesa, que són molts. He inclòs això simplement per recordar que Bram Stoker era irlandès. Això és un acudit contra Parnell i diu The Irish Vampire. Dràcula no es publica fins a 1837. Podem veure, per tant, que més elements de la cultura popular hi són presents en això del que jo estic investigant. Gladstone, l'home principal del Partit Liberal, descobreix la idea de Home Rule i presenta una llei el 86 i una altra vegada el 93. Havia estat pro-secessionista en la Guerra Civil. I de vacances a Noruega, als anys 80, descobreix que això, la monarquia dual, és fantàstic. Per tant, diu, però podríem fer alguna cosa d'aquestes i resoldre aquest problema d'Irlanda d'una vegada per totes. Però quan planteja el Government of Ireland Bill, el Government of Ireland Act, que és Home Rule, tota una part del partit, en part l'esquerra més protestant i la dreta més protestant del liberalisme, salten i es fusionen els conservadors. I el Partit Conservador fins avui és the Conservative and Unionist Party. I amb aquesta divisió s'acaba el First Home Rule. Però tot això és producte de que Parnell té l'element de vots suficients irlandesos a la Cambra dels Comuns per assegurar la majoria liberal. I per tant, do ut des,
És a dir, allò ha de compensar Gladstone a Parnell. Però Parnell està visquent amb la dona d'un altre que ha tingut com a membre del Parlament, però després amb això ell vol més, el marit vol més, es barallen, escàndol, i en l'Anglaterra victoriana no es pot tenir un escàndol sexual. Per tant, allò, Parnell cau perquè entre altres coses l'Església, ell és protestant, però l'Església catòlica diu allò, ningú pot anar amb aquest adulte! I allò, bom! Cau Parnell i cau l'Irish Parliamentary Party. Però no cau la demanda per Home Rule. El que queda és que l'Església queda separada de la tradició dels Home Rulers. John Redmond, que veiem aquí, al mig, envoltat de diputats i de figures i de figura històrica, reconstrueix el Partit Republicà, el Partit Parlamentari irlandès contra els republicans són insurreccionals, estan tots als Estats Units, estan tots infiltrats pels naixents serveis d'intel·ligència britànics, i arribarà la situació que a la nova entrada dels liberals al govern a partir del 1906, el vot irlandès torna a ser decisiu. Aquí tenim ja la visió conservadora i unionista, és a dir, allò, el cap dels liberals és un monigote, que ens diuen ara per citar a la ESPE, i Redmond li fa dir el que vol. Hi ha un... És a dir, com a política ningú té... Els historiadors, estem per decorar, ningú llegeix els historiadors, doncs és el Irish American Party, perquè els diners del sector més insurreccionalista venen dels Estats Units, i és el gat irlandès que controla els liberals, en aquest cas Asquith, que és el successor de Campbell Bannerman. Això significa que el nord irlandès protestant, el doble de població que Dublín, molt més ric, refusa tota concessió i comença a preparar milícies armades. I ho fa amb un marc fortament masònic, com es pot veure en aquesta il·lustració, i amb l'argument de radical liberalisme, en aquest punt en qual el liberalisme dona la volta i es converteix en conservador, de Home Rule is Wrong Rule. Els liberals tiren endavant tanmateix el projecte de Home Rule, però el risc és de guerra civil amb clara indisciplina militar. És a dir, l'exèrcit britànic a Irlanda deixa clar que A, tolera l'arribada d'armes a les milícies protestants del nord, i B, que si el govern liberal li ordena a intervenir de forma violenta, simplement dimitirà o pitjor. Són amenaces que sonen molt hispàniques i que els britànics solen actuar com si això només passa en països com països de l'àmbit mediterrani, però, o en la Sud-amèrica, però va passar aquí. Tal és la situació del desafiament dels ulsteristes, el problema de Home Rule, el problema del vot de la dona i les vagues sindicalistes, que hi ha qui considera, hi ha un intent, el rei Jordi V, el 28 de juliol de 1914 fa un intent de reunir a les parts per resoldre el problema irlandès, no és un home particularment dotat d'intel·ligència, però té així una certa economia i intenta reunir, acaben a crits, és a dir, acaben allò sortint i fent cops de porta.
El 28 de juliol de 1914, com sabeu, les tropes austríques creuen la frontera, bombardegen Belgrat, comença la Primera Guerra Mundial. Per tant, allò, hi ha una situació en la qual, segons alguns historiadors, esperant que la guerra serà curta, els britànics entren com a única manera de resoldre la crisi irlandesa nord-sud, el problema del vot femení. Les dones estan dedicades a fer terrorisme, poca broma, en cremant edificis. Es presenta sempre alguna marca que fa no sé què. No, no, estan fent coses allò, estan bèsties. I el moviment sindical és molt dur. Aleshores, home rule, is your home worth fighting for? És a dir, tot es canalitza cap al conflicte mundial. Cartell unionista, lluitar per la casa. Es veu unes tropes prussianes aquí entrant, el mare que no pot fer res, la criatura espantada, la dona. Pares. A l'acord al qual s'arriba, Redmond accepta home rule, però han posposada fins a després de la guerra. Sí, està acceptada, però no s'hi aplica. El nord, per tant, no reacciona, i nord i sud accepten participar en l'esforç de la guerra contra Alemanya, que està entrant i violant els homes dels belgues. Això genera un discurs de patriotisme, però en la mesura que la guerra s'allarga, la carrera de Redmond s'acaba. I l'Ulster Volunteer Force desapareix a les batalles del Somme de 1916. Però abans ja, el moviment cívic militarista del sud, els voluntiers catòlics i l'Irish Citizen Army socialistes, es rebel·len a la setmana del dilluns de Pasqua, de la darrera setmana d'abril de 1916, i podeu veure que Dublin queda, almenys una part del Dublin central, bastant tocat. Els britànics responen amb tropes i artilleria, i allò, aquí s'acaba la discussió de home rule per Irlanda. Per tant, allò, eleccions, és a dir, estem aquí, allò, guerra d'independència, però la guerra d'independència, en una forma determinada, està la proclamació de la república, l'aliança de catòlics i nacionalistes, de catòlics nacionalistes i obreristes, que a la pràctica significa la desaparició de l'obrerisme, i a les eleccions de desembre del 18, que es diuen les eleccions caqui a Anglaterra perquè tots som militars, el Sinn Féin guanya de manera absoluta el gruix d'Irlanda i creen un parlament propi i es declaren independents, amb el qual hi ha la guerra. La guerra no és tan sagnant com pot semblar, però és molt violenta en el sentit de l'ús de tropes, el que m'han quedat fora d'ordre unes diapositives, però l'ús de tropes informals i de veterans de guerra en tropes de xoc. S'arriba a un acord anglo-irlandès que és per a una part dels nacionalistes irlandesos un tractat de pau que dona estatus de domini a Irlanda. Clar, estatus de domini a Irlanda, els nacionalistes han guanyat, els nacionalistes republicans consideren que això és una traïció. S'hi organitza un estat lliure d'Irlanda, però els nacionalistes, als 3 mesos de l'acord, s'hi aixequen. Hi ha una guerra civil irlandesa que dura 2 anys i és molt més sagnant que no pas la guerra entre irlandesos i britànics, o nacionalistes irlandesos i tropes de la corona. Problema, hi ha un Irish Free State, que és un Irish
free state, que és un estat lliure, allò necessari. És una manera de no dir domini. Això és el segell irlandès, això és el segell britànic. Els nacionalistes irlandesos diran, ah, veieu, Jordi V té el peu a sobre d'Irlanda. No hi ha manera de sortir de la lluita del conflicte i a la pràctica, com estava dit molt ràpidament abans, és l'any 49, que, és l'any 37 que s'elimina l'estatus de domini i l'any 49 que es proclama formalment la República d'Irlanda i es trenca amb la corona. Per tant, és el primer fracàs del sistema de domini i home rule. Fracassa també a Escòcia, és a dir, hi ha agitació entre 1910 i 1912, no va enlloc, i hi ha la tercera gran opció, que és Home Rule for India. Aquesta és la bandera del All India Home Rule, que es funda en 1916. Això coincideix amb el retorn de Gandhi de Sud-àfrica. I Gandhi s'hi suma. És l'entrada de Gandhi, aquí està al mig d'una foto, és l'entrada de Gandhi en una coalició molt àmplia que inclou des de teosofistes com l'Ani Besant, que estava molt jove i guapa, però era bastant vella i grassa quan en els esdeveniments dels anys 10, i què és el teosofisme? En realitat és el vincle entre idees hindús i el món europeu. Tilak, que és la figura nacionalista dominant, Swaraj, on rule és el meu dret de néixer. La desaparició de Tilak és la confirmació de Gandhi, però el que marca home rule com a experiència és que és la darrera vegada que plenament, de forma unitària, dins del marc britànic, musulmans i hindús estan d'acord. Quan fracassa Home Rule, ja no es vol domini els estats, es vol independència. I el problema és que els britànics, per molts missatges al president Lincoln, que faci, que es faci des de la Índia jove, es converteix en el Congrés Nacional de la Índia i els britànics no poden assumir la idea de dominion per als que no són blancs. Això, Irlanda, més el fracàs de la Índia, tindrà repercussions en altres llocs. Quan els africans, quan el Partit Nacionalista dels Africans té majoria absoluta, canvia la bandera i canvia la legislació. 1928. Molt ràpidament, per situar això en un marc continental que no és i que no esmenta Catalunya. El gran problema de possible home rule, d'administració local, és Alsàcia. Alsàcia, evidentment, és la clivella de la política interior i de la política exterior europea, part de França o part d'Alemanya. És una regió de fort sentiment filofrancès de parla alemanya. Doncs, per al nacionalisme francès, és un tema d'obsessiu, de queixa obsessiva i de reclam de la revanche, de la revenjança. Hi ha un altre àmbit en el qual es pot plantejar, però que el que cal entendre que tot el desenvolupament d'estats a Balcans és un joc de suzeranies en forma més o menys estatal,
reconegudes com a estats independents per les potències, que és el que es veu en 1876. Hi ha dos casos d'administració, i recuperaré, com veureu, Alsàcia en un moment, a partir de la crisi de 1876, i el que serà la guerra russo-turca del 77-78, Àustria passa, o Àustria-Hongria com a conjunt, passen a administrar Bòsnia-Herzegovina aquí, Àustria-Hongria, com podem veure amb una bandera de confederació. Sota suzerania, és a dir, teòricament és terra turca, però és administrada per austríacs. Amb la revolució de 1908 dels joves turcs, és annexionada a l'imperi, i l'imperi estableix, aquesta és la bandera d'ús interior imperial, i aquesta és la bandera de Bòsnia-Herzegovina, estableix una dieta, és un parlament. I aquest parlament s'inicia un procés constituent, no entro en els detalls, però clar, a l'atemptat a Sarajevo això s'acaba. Però, com el 1910 els austríacs han establert un Landtag, un home rule per a Bòsnia-Herzegovina, doncs clar, els alemanys han de fer el mateix, i el Reichsland, el territori que depèn de tota Alemanya, es converteix en una entitat. Tenien diputats, tenien dret a diputats en el Parlament, però ara tenen un Parlament propi a partir de maig de 1911. L'únic altre país que assumeix la idea de home rule de manera explícita, els catalanistes de banda, són els danesos, a les Faroe i a Islàndia, que ens planteja, això és un bacallà, és la primera bandera, Islàndia primer sota la companyia d'Índia, danesa, la Islàndia autònoma sota el seu parlament, i Islàndia com a regne autònom sota la corona danesa. Ocupació britànica, després nord-americana, i proclamació d'independència el 44. I en les Faroe succeeix quelcom del mateix. Autodeterminació sense autodeterminació. Luxemburg de llei sàlica, mor el rei dels Països Baixos sense hereu, s'hi ha de triar un altre membre de la família per ser una altra branca de la família de la casa d'Orange, dels Nassau, per a ser gran duc. Ell té un fill, Guillem, que el succeeix, però Guillem IV no té fills, no té fills, està mal escrit, no té fills, però proclama la seva filla i s'abroga la llei sàlica. I allà regna des de 1912 fins a 1919, la gran autodeterminació, que ve pel tema consular, Noruega i Suècia, suzerania aplicada com a sistema internacional, és a dir, és una bandera grega amb un estel turc, perquè a la guerra greco-turca totes veieu un carabinieri, etc. Aquí és perquè totes les potències europees administren a Creta. Creta és la Cretica Politeia, entitat política cretense, que està administrada per tots els estats fins a la revolució de 1908, que és Enosis annexionada, i Samos igualment. Tot aquest tema forma part de les causes de la Guerra Mundial. Estarà en el tema de la Guerra Mundial. Dibuix pro-alemany i simplement per indicar com acaba la guerra. República d'Alsàcia, que dura
una setmana, i annexió a França sense drets, i allò, Gran Ducat de Luxemburg, República, annexió a França, a Bèlgica no volen ni parlar-ne, perquè hi ha una província de Luxemburg dins de Bèlgica, i per tant hi ha molt mal rotllo. I aleshores s'arriba a fer una república de sòvies a Luxemburg, que també dura uns pocs dies fins que els francesos entre cometes posen ordre, i es retira la gran duquesa, considerada prou alemana, i la seva germana regnarà fins a 1964. Per acabar, quan finalment s'arriba a l'estadi de domini, ja no serveix per res. La Índia de 1947 al 50, Pakistan de 1947 al 56 i Ceylan de 1948 a 1953. Per tant, allò, el tema continua sent el tema de sempre. Allò, una entitat política està supeditada al marc superior o té dret a autonomia mitjançant l'ambigüetat o